Sí, regidors, regidores, alcaldessa. Quin és l'estat de la ciutat? L'estat de la ciutat és dolent. Ho diu l'oposició? Sí. Ho diuen els ciutadans? També, un 60%. Potser per aquest motiu l'alcaldessa ha decidit que aquest any no es fes un plenari obert a la ciutadania amb un procés participatiu obert. Perquè la senyora alcaldessa, senyora Colau, vostè ha començat fent una intervenció que a mi m'ha recordat els millors bons temps de la vella política. No ha parlat de la gent. Ens ha inundat de xifres macroeconòmiques. No ha parlat dels comerciants. No ha parlat dels veïns. No ha parlat dels taxistes. No ha fet ni esment a la crisi greu que ha passat la ciutat els darrers dies. No ha parlat de la gent. Ha parlat de xifres, de macroxifres, d'aquells rànquings que vostès tant criticaven de la vella política i que il·lustraven el bé que anava Barcelona. Senyora Colau, vostè i jo serem dels que estem aquí presents els que ens presentarem a les properes eleccions. Som els dos únics candidats aquí presents. I, per tant, tindrem molt temps per fer debats i analitzar. Però deixi'm que li digui d'entrada que el seu llegat és un llegat molt pobre. Vostè acabarà el mandat més sola del que va començar, sense una obra de govern que mostrar, amb una ciutat més insegura, havent agreujat el problema de l'habitatge i practicant un mal govern. Mal govern. 5 reprovacions, 2 qüestions de confiança, cap pressupost aprovat per via ordinària. I insisteixo, el 60% dels barcelonins dient que la ciutat està malament. Mal govern, ho hem pogut veure aquests dies, com s'ha gestionat molt malament la crisi del taxi i de les VTCs. Senzillament, en aquests casos, ningú li demanaria que es posés d'una banda o de l'altra. S'hauria d'haver posat al costat de la ciutat. Hauria d'haver empatitzat amb els ciutadans i la seva llibertat de moviment. S'hauria d'haver empatitzat amb els comerciants que han patit les baixades a la recaptació o, ja no diguem, el que han patit els turistes que han vingut a la ciutat els darrers dies. Això són mostres del canvi que necessita Barcelona, perquè vostè es presentarà a aquestes eleccions amb un llegat d'incompliments, d'incompetències i d'haver subordinat la ciutat i el govern de la ciutat al procés independentista. És veritat que s'han fet coses bones? Sí, evidentment. Hi ha clars i obscurs, no ho negarem. S'ha augmentat la despesa social, hauríem de veure l'eficiència d'aquesta despesa social, s'ha augmentat la despesa cultural, s'ha fet una batalla contra els pisos turístics il·legals que ha sigut eficaç. No tot ha estat negatiu i no serem nosaltres que no reconeguem allò que s'ha fet. Però el que ha estat aclaparador han estat els incompliments en matèria d'habitatge. S'ha dit, compromís de fer 8.000 pisos protegits, no arribarem a 700. I, enmig de tot això, cortines de fum. El 30% no és cap innovació, senyora Colau. Aquesta ciutat ja ha aplicat la reserva en alguns barris. Ja ho ha fet en alguns barris. No és cap invent nou, senyora Colau. Senyora Colau, vostè, jo pensava que no ho faria, però al final ho ha fet. Ha tingut, diguem-ne, la gosadia de demanar-me que en el context en el que estem a la política espanyola, que vostès són responsables d'haver tombat el decret de la LAU, de la reforma de la LAU. I li convido que llegeixi l'article que va publicar ahir la senyora Trilla, que és la directora de l'Observatori d'Habitatge Metropolità, on li diu que vostès han sacrificat perquè vostè pugui fer aquest discurs avui aquí, demanar-me a mi això i al president del govern d'Espanya, per fer aquesta frase que vostè ha fet avui aquí. Avui milers i milers de ciutadans espanyols i catalans i barcelonins tornen a tenir les mateixes condicions de la llei del Partit Popular. I no podran gaudir de contractes més reduïts, no podran tenir limitació a les fiances, no podran destinar als ajuntaments més de 25.000 milions d'euros que es podrien destinar a fer habitatge públic perquè vostè pugui fer aquesta frase. Perquè la nova política ha estat fer frases, i en aquest cas sobre les costelles de milers i milers de ciutadans que estan a punt de signar un contracte de lloguer. Incompliment amb escoles bressol. Com es pot dir? Ara inaugurarem l'escola bressol 101 o 102. Clar, vostès han fet 3. Els governs anteriors, les 97 anteriors. I vostès surten tots cofois dient inaugurem l'escola bressol número 102.
Molt bé, vostès han fet 3. Tramvia. Bé, això ha sigut un colabrot. Això ha sigut un colabrot que efectivament avui ha acabat per coherència amb una majoria que ja existia en aquest consistori i que vostès des del principi podien haver exercit. Però es van fer un embolic i la seva competència ho va evitar. Incompetència. Evidentment, els ciutadans de Barcelona això ho han percebut. En seguretat, per començar. Els ha costat 3 anys posar-se la paraula seguretat a la boca, senyora Colau. I a qui més afecta la inseguretat són els barris més vulnerables. És a la gent més vulnerable. És a la gent que espera de l'esquerra seguretats, en abstracte. I vostès no han parlat fins ara de la seguretat. Incompetència també amb les retallades. Jo no dic que les seves retallades siguin ideològiques, com han fet la dreta, jo no ho diré. Jo dic que les seves retallades són producte de la incompetència, d'haver fet malament els pressupostos, de no haver planificat bé les inversions, i això ho paga la ciutat. On és la Biblioteca de Sarrià? On són les escoles bressol de la Teixonera? Com està la zona esportiva de la Magòria? És incompetència. I han estat retallades amb majúscules que vostès encara no han reconegut. I no parlem ja, efectivament, de la llei de barris, que tindrem ocasió, perquè encara ens queden un parell de plenaris, per veure el zero resultat eficaç de la llei de barris a els barris més vulnerables. Vostès han fet servir una idea molt bona que va tenir el govern catalanista i d'esquerres, han agafat la bandera, però s'han deixat el pal a casa. I no ha arribat als barris. I en darrer terme, senyora Colau, subordinada a la independència. Vostè va triar el 2017 subordinar el seu govern i la ciutat al procés independentista. Vostè va obrir la porta d'aquest Ajuntament a la piconadora del procés que ha desestabilitzat la Generalitat i el Govern de Catalunya i que amenaça en fer el mateix a l'Ajuntament de Barcelona. Vostè està contribuint amb els seus discursos a convertir la ciutat en camp de batalla de l'independentisme i supeditar la ciutat en aquest procés. I vostè hauria de tenir com a prioritat defensar la ciutat de Barcelona. Miri, jo crec que un alcalde ha de posar davant de tot Barcelona primer. Jo crec que un alcalde d'esquerres ha d'estar orgullós del llegat que han deixat alcaldes i alcaldesses, alcaldes en aquest cas, anteriors. Jo crec que un alcalde ha de reivindicar i dir de forma clara que vol una ciutat segura, perquè la gent no demana dentistes, senyora Colau, un alcalde. La gent no demana 30%. La gent el que demana és poder sortir al carrer amb tranquil·litat, poder portar els seus fills a l'escola. La gent el que demana és que l'Ajuntament funcioni, que les parades de l'autobús hagin d'esperar 30 minuts. Això és el que la gent demana a un alcalde i un govern municipal. No dentistes, no empreses energètiques. Això ho han de fer les altres administracions. Vostès fan el que no fan altres administracions i el que han de fer vostès carreguen les culpes sobre altres administracions. Senyora Colau, vostè representa la història d'una decepció, d'una profunda decepció. I ara caldrà obrir un període d'esperança. Va arribar com a progressista i ha acabat com a independentista. Va començar com a nova política i el seu experiment ha estat un fracàs que paguem tots els barcelonins. Cal una nova etapa i un alcalde o una alcaldessa, si ho decideixen els ciutadans i ciutadanes de Barcelona, que lideri amb totes les dificultats i totes les contradiccions que això suposi, que lideri per Barcelona. El que vostè no pot, no sap o no ha volgut fer. Gràcies. És el torn del Partit Popular.